Em dic Marisa i sóc monitora de lleure i de menjador d'aquí del Col·legi Maristes Montserrat. Quina finalitat volem? Quin objectiu volem aconseguir? Doncs nosaltres volem que aquests nens siguin molt feliços, que qualsevol cosa que necessiten, nosaltres som allí. Doncs cada dia jo passo a la classe i li pregunto a la senyoreta quines necessitats té pels seus nens. Jo li dic, mira, el menú que tenim, i ella doncs m'explica tot el que necessitarà. Qui vol menjar llenties, pollastre i iogurt? Jo! I es pots apuntar tots, Marisa. Algú vol un iogurt amb sucre moreno? Doncs jo necessitaré, per exemple, el meu nen no ha anat bé de ventre aquesta nit, hauria de fer dieta, pues, té una miqueteta de tos, pues, l'arròs el restreny, hauria de menjar verdureta... Doncs jo ho apunto aquí per passar-ho després a la cuina. L'Àlex Mur, iogurt de soja. Un fet que m'agrada moltíssim és quan surto d'aquí de la llar, que he pres nota dels menús, els baixo, baix el Silver i tinc que travessar tot el col·le. Doncs tots els nens que un dia vaig tindre a P3, a P4, venen, em saluden. Noies, bon dia, bon dia. Bon dia, Mònica. El de verdures més llenties, la vedella. El van aquí tindrem el iogurt sojade per aquell nen especial. A veure, no sé si està bé que jo presumeixi de la nostra cuina, però penso que tenim una cuina superpreciosa, superneta, superacollidora, superagradable. A mi és que m'encanta aquesta cuina que tenim i ja no a part del fet que és molt nova, que és molt bonica, és que puc demanar un menú per celíac, puc demanar un menú que no tingui ou, puc demanar un menú que no porti llet, puc demanar els menús pels nens musulmans, puc demanar menús pels nens vegetarians. Dóna molta tranquil·litat saber que jo baixaré baix i sigui el que sigui, ells em diran sí, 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 sense problema. Tinc anècdotes molt boniques. Una que m'agrada molt és d'algun nen que és més menjadoret i al costat té un nen que no n'és tant, és veure com aquest nen del costat es preocupa i vol ajudar-lo. I aquí els nens de 13, 14, 15, 16 mesos estan sentats a la taula, agafen la seva cullera, mengen, ho intenten, agafen el seu iogurt, superbé. És fer que aquest nen sigui autònom moltíssim. M'agradaria només dir que Maristes és una gran família. Des de direcció, passant per tots els coordinadors, pels nostres caps, per les senyoretes, per cuina, per monitors, tots anem molt a una, tots estem supercoordinats.